Senyores, senyors, autoritats, amics i amigues, bon dia a tothom. A tots, per haver fet l'esforç de venir a un acte tan memorable. Molts de vostès, de molts quilòmetres lluny de Montblanc. Gràcies a tothom. Com a Associació Montblanquina d'Història i Pensament, presentem la nostra primera activitat donant la benvinguda a la Universitat Nova Història. Durant 5 jornades, els historiadors i investigadors participants ens delectaran amb les seves descobertes de la projecció que ha tingut Catalunya a tot el món, on tants anys han estat i encara estan amagades, tergiversades i deslocalitzades intencionadament pels censors i manipuladors. Gràcies als col·laboradors persistents i abnegats de la Universitat Nova Història, tenim una visió més lògica de la nostra història passada. En benefici de poder entendre la situació del present i poder fer una anàlisi correcta de cap a on va el futur. Senyores i senyors, la història no l'escriuen els vencedors. Potser ni tan sols podrien, però sí que se la fan escriure pels seus lacais. El dramaturg, poeta i patriota Àngel Guimerà, de qui enguany celebrem els 100 anys de la seva mort, ens va deixar escrit la proverbial frase següent: la llengua i la història són els botins més preuats a l'hora de sotmetre un poble. La nostra tasca serà persistir per fer perdurable el nostre històric llegat cultural mil·lenari. Aquest acte és fer-lo participatiu per a neòfits, inquiets i esbrinadors compromesos, tant per la història vera com per la humanització del pensament, i contribuirà amb la Universitat Nova Història per fomentar i projectar el seu prestigi acadèmic i innovador en la recerca i retrobament de la nostra veritable història i pensament literari filosòfic de Catalunya. Recordem una frase de l'inoblidable historiador Ferran Soldevila, quan ens diu: cap poble és amnèsic, recordar per ell és existir, perdre la memòria és desaparèixer. Montblanc, com a vila ducal, on tenim tants edificis històrics que ens recorden un passat floreixent, emblemàtic i majestuós. Com a mostra, tenim la seva portentosa muralla que l'envolta, transmetent-nos un missatge simbòlic que ens contagia i ens imprimeix caràcter. Baden-Powell, creador i fundador dels Boy Scouts anglesos, ens deixà una frase escrita que encara ens impressiona i corprèn avui dia. Diu així: una nació deu la seva grandesa més al caràcter dels seus ciutadans que a la força de les seves armes. Tots els actes tindran lloc en aquest antic i refet convent de Sant Francesc, on hi han transcorreguts grans esdeveniments significatius, com és el cas de l'estada de Sant Francesc d'Assís. El seu refectori ens consta documentalment que el 1414 s'hi celebraren Corts Catalanes. També s'hi diu que hi va viure Fra Anselm Turmeda i el missioner a la Baixa Califòrnia, un convilatà nostre, Fra Magí Català. El nostre propòsit és potenciar tots els homes i dones amb inquietuds perquè les puguin plasmar amb nítida transparència a les noves generacions de catalans. El reconegut psicòleg Carles Muñoz i Espinal ens deixà aquesta reflexió: els escribes representaven la cultura oficial, monopolitzaven el saber. Encara avui dia patim les conseqüències d'aquestes lluites. Els escribes del nostre temps continuen monopolitzant i dosificant mil·limètricament el saber, expliquen allò que interessa a la cultura oficial
i res més que això. L'Associació Montblanquina d'Història i Pensament té com a objectiu perpetuar i establir la memòria dels fets i pensaments històrics que han representat un canvi en el progrés humanitzador, ajudant a desenvolupar el món de les idees, tant en la indústria com per la llibertat de l'ésser humà. Una altra frase del prestigiós psicòleg i grafòleg Muñoz i Espinal ens farà de far i guia. Diu així: la futuritat reclama una constant revisió de la història i de fets que s'han produït amb anterioritat per contrastar situacions i valorar homes i fets amb objectivitat. Agraïm al nostre Ajuntament que ens hagi facilitat l'espai del Convent de Sant Francesc per poder-hi fer el nostre primer acte com a Associació Montblanquina d'Història i Pensament. Moltes gràcies a tothom per la seva assistència. Bé, doncs, molt bon dia i moltes gràcies. Associació Montblanquina d'Història i Pensament, pensem que és un petit èxit que aquesta vila de Montblanc, amb tota la riquesa cultural i artística i monumental que té, dinamitzi encara més tot el que pot projectar. No? Quan hem estat parlant aquest any sobre la idea de generar un espai molt més enrenyable i molt més vinculat a la vila, i Nova Història s'hi va acollir i vàrem pensar que era molt més encertat fins i tot vincular a una entitat el coneixement i el pensament que reflexiona i que s'analitza aquí i que s'exposa amb tots els ets i uts. Nova Història és una part petita del coneixement crític del món. Creiem que tenim una projecció molt, molt alta i molt ferma. Avancem amb investigació. Avui mateix a la parada trobareu el nou llibre del Jordi sobre Sant Francesc d'Assís, però hi ha també d'altres llibres de recorregut de menys d'un any que penso que recullen estudis i anàlisis que a partir d'una finestra, d'una frase, d'un desencaix permet obrir una línia d'investigació, millor dit, que aporta i fa florir bestieses del que ens han fet. Montblanc per nosaltres és una vila entranyable, podem ser qualsevol lloc, pensem que el coneixement no s'ha d'encerclar d'una muralla, però també és veritat que la muralla de Montblanc és un amor, és la muralla de l'amor per nosaltres. Ens hi faríem un petó a cada torre d'aquesta muralla. Per què? Perquè pensem que fins ara ha permès mostrar moltes de les coses que diem sense vergonya, sense problemes, i a més aquí genera una dinàmica d'autoconeixement que enforteix i projecta encara molt més tot el que estem dient. Quan alguna vegada se'ns critica a partir dels estudis en genèric, jo alguna vegada intervinc i qüestiono el punt feble que qüestionen de Nova Història i em diuen no, és que no et penso llegir, i això sovinteja no només a mi, sinó que a alguns de vosaltres també m'ho heu dit, demostra justament aquell que està interessat i que té el coneixement i la cultura com una mena de bagatge, de plataforma per créixer i per anar més enllà, encara que sigui mirant el passat per no repetir errors o justament per entendre el present, ens n'adonem que estem rodejats d'un problema greu en aquesta societat, que és assumir i donar fe a allò que se'ns diu des d'un estament al qual, curiosament, ningú qüestiona que hagi passat durant anys com a centre de poder, centre de projecció ideològic i que canalitza i filtra tot allò que li interessa, que se li diu universitat. Jo sóc llicenciat en Història, de fet exerceixo a Nova Història com a col·laborador, no investigo, sí que analitzo coses i són suficients com per pensar que la primera vegada que vaig tenir contacte amb el que és ara aquest moviment, aquesta gran habitació de la crítica,
va ser amb Jordi Bilbeny. Bilbeny el vaig conèixer de monitor en unes activitats juvenils al Pirineu i al cap de pocs mesos em va enviar a casa mecanografiat encara un escrit, una reflexió, un anàlisi sobre Ponç Pilat. No? Ponç Pilat era l'home aquell que es va rentar les mans o era un sanguinari que va perseguir i matxucar els jueus, els israelites, i va acabar fent de Jesús una víctima violenta. Poc després, sembla ser que li va interessar a Roma i al moviment oficial cristià doncs, netejar i adulterar una miqueta el procés aquell i fer que Ponç Pilat s'hagués rentat les mans, però hi havia un pacte d'estat, un pacte d'estaments que permetien transfigurar. Clar, si jo us dic això, hauríeu d'anar a la biografia i veure l'estudi del Jordi, que està refrendat amb altres estudiosos que també apunten a aquest tema de l'adulteració, però aquest va ser el primer punt crític i discordant sobre la universitat. La universitat és llibres, bibliografia i allò, i en canvi a fora et trobes que hi ha pensament, que hi ha moviment, que hi ha com un vol que et permet visualitzar les coses d'una manera molt, molt més diferent, molt més ampla, molt més crítica, i pots entrar com al mirar de l'àliga, no? que veu a molta distància aquella petita gallina o un conill per caçar. Nosaltres anem escodrinyant tot el paisatge i trobem que a tot arreu pot haver-hi un moviment diferent que permet entrar en aquest esperit crític que penso que no només no podem perdre, sinó que anem a més. Anem a més perquè quan parles amb el Jordi et diu no, és que estic llegint Sant Francesc d'Assís ja per fer o configurar la segona part i ja em ve la Clara, no? I dius, bueno, Santa Clara, Barcelona, Assís... No para, però com ell, les persones que investigueu, les persones que analitzeu i les persones que teniu interès. Des d'aquí, agraïment, evidentment, a l'associació i de retruc a la vila, a l'Ajuntament, a tots els seus regidors i tot l'equip tècnic que permet que això tiri endavant i esperem que per molts anys. I esperem que no només a Montblanc s'hagi generat una entitat que permeti doncs, aprofundir i ubicar a cada localitat de Catalunya doncs, el pensament crític per tal de millorar i resituar la història també on tots nosaltres hi som cridats a fer alguna cosa. Des d'aquí, molt agraïts, i deixo la paraula a la Teresa, que és el consell rector de la universitat, que és un consell que dona suport econòmic, però també amb aportacions, per tal que la universitat vagi enfortint i vagi trencant motlles anteriors per anar a més. Aquest any, l'any passat recordeu que era el desè aniversari, vàrem fer un esforç molt gran pressupostari perquè hi hagués una miqueta més d'activitat, més dinàmica. Aquest any hem ajustat el pressupost, però en canvi veiem que les inscripcions i l'assistència i l'interès continua sent d'increment. Doncs, per tant, molt agraït, moltes gràcies i endavant. Bé, bon dia. Dono les gràcies a l'Associació Montblanquina d'Història i Pensament i a l'Institut Nova Història per ser aquí. És un gran honor per mi ser avui aquí en aquesta taula donant la benvinguda a tots els participants a aquestes jornades del coneixement. Aquest esdeveniment que comença avui ens brinda un any més l'oportunitat d'aprendre i reflexionar sobre la nostra història i el seu significat profund en la nostra identitat col·lectiva. Però us vull parlar avui de l'impacte de tot el que he après i del que l'Institut Nova Història ha tingut a la meva vida. I començaré, espero no fer-me pesada, quan era jove, potser com molts de vosaltres, jo vivia una mena de perplexitat constant. A banda de la normal perplexitat de la infància, s'hi afegia una perplexitat de caire nacional... Perdó. Sí? Així? A banda de la normal perplexitat de la infància, s'hi afegia una perplexitat de caire nacional, podríem dir-ne una perplexitat patriòtica. El que jo observava i anava aprenent de la cultura catalana en el nostre passat, en tots els seus aspectes històrics, polítics, arquitectònics, en la literatura, les arts, no corresponia al desert cultural en el que jo vivia. Passejant, per exemple, per Ciutat Vella, Barcelona, els noms dels carrers, els blasons sobre les portes dels palaus, els patis majestuosos, les esglésies, les drassanes, els arxius, tot allò
remetia a un passat que no tenia cap continuïtat en el present que m'envoltava. Quan la meva mare em parlava dels consolats de mar, ho feia com qui transmet un llegat molt preuat, d'una manera poc documentada, però amb una càrrega emocional molt intensa, com si em fes dipositària d'una tradició valuosíssima, però amagada, subterrània i clandestina. Jo intuïa que darrere de tot allò hi havia quelcom gran, però no sabia ben bé l'abast de tot això. No podia ser que aquelles pedres, aquells carrers, el ressò de llibres com Tirant-lo Blanc, algunes expressions sentides a persones grans o algunes gestes d'homes excepcionals que m'havien arribat per la tradició popular, tot allò que jo aprenia a identificar com formant part del nostre passat com a poble, no fossin més que una gran casualitat. Tot allò semblava no tenir continuïtat en aquella Catalunya que jo coneixia, amb una cultura regional i en fase terminal. Aquest munt de preguntes i impressions m'inquietaven, però van quedar molts anys aparcades dintre meu i, com tothom, vaig anar aprenent a viure amb calaixos i compartiments tancats, posposant qualsevol investigació. Sempre pensava que ja hi hauria temps més endavant per dedicar-m'hi. Aleshores, un dia, ja fa bastants anys, vaig conèixer els treballs d'en Jordi Bilbeny i d'altres investigadors. L'impacte va ser molt fort. De sobte, tots els calaixos que tenia tancats es van obrir i de cop. Les intuïcions es veien de sobte fonamentades amb documents i proves. Les coses començaven a prendre sentit. El xoc va ser molt gran, la sacsejada fantàstica i l'alegria intel·lectual va ser de les més fortes. Aquells llibres que vaig llegir i les conferències a les que vaig assistir van posar-me davant d'una evidència. Era davant d'una de les aventures del pensament de les més potents a les que jo, amb les que jo m'havia topat mai. El que estava aprenent era molt més important del que jo havia imaginat. La perspicàcia, la tenacitat, la capacitat de treball dels investigadors de l'Institut Nova Història em sorprenien i em sorprenen encara. Els pics d'intel·ligència excepcional per veure sota les aparences i d'allà anar tibant el fil, el rigor amb què s'estudien les fonts documentals, l'aportació de proves que desafien la narrativa oficial, tot això no és només un exercici acadèmic, sinó un esforç intel·lectual de primera magnitud. Aquest compromís amb les fonts, amb els documents, és la clau de volta de noves interpretacions històriques que emergeixen d'aquest espai. I voldria remarcar amb admiració que tot això es fa en un clima de llibertat de pensament que trobo excepcional. No és estrany, doncs, que jo anés convertint-me en una seguidora entusiasta de l'Institut. Recordo un breu trajecte en cotxe pel Maresme per anar a un dinar amb en Jordi Bilbeny. Jo acompanyava l'enyorada Patricia Gavancho, que estava ja ben malalta, però que no havia dubtat pas en fer el desplaçament tan feble com estava aleshores. Durant el viatge em preguntava quines eren les últimes descobertes i li brillaven els ulls. Penso que estàvem tan emocionades l'una com l'altra. Quina grandesa la d'ella que no va dubtar en obrir-se a aquesta aventura. En el petit gran llibre que es titula L'esperit del dret públic català, de Francesc Maspons i Anglesell, llegeixo: un esperit és una unitat sense parts ni divisions que sempre actua internament. La tasca de mostrar-lo fàcil quan es refereix a un règim autoritari, esdevé plena de dificultats si es tracta d'un règim com el català, on les lleis, per ell informades, són la mínima expressió coercitiva. No presenten en conjunt un panorama arquitectònic, sinó un camí obert a la més àmplia llibertat. I finalment sentencia: llur excel·lència no consisteix a tenir una unitat d'emmotllament, sinó precisament a consagrar la facultat d'emancipar-se'n. D'un altre llibre sobre el dret públic català d'en Víctor Ferro trobo: en repassar el panorama de les nostres institucions nacionals, sobta d'antuvi el seu policentrisme. Doncs bé, jo no sóc historiadora, però això m'ha fet pensar que
En l'Institut Nova Història es donen aquestes dues característiques, un respecte absolut per la llibertat i un policentrisme que jo veig representat en la munió d'investigadors que fan les seves aportacions cadascú segons les seves aptituds, de forma autònoma i lliure, però amb un objectiu comú. En biologia, i permeteu-me aquest petit detall, com que jo soc més d'aquest ram, aquests són els sistemes que tenen assegurada la supervivència. De fet, podríem dir que orgànicament són els únics que funcionen bé. Per això us exhorto a tots vosaltres a participar activament en la investigació del nostre passat col·lectiu. Cadascú de nosaltres, segons els nostres talents i capacitats, pot contribuir a aquest procés de descobriment i comprensió. Espero que passem tots una experiència enriquidora que ens inspiri a seguir aprenent i qüestionant. Gràcies a tots per ser aquí i per la vostra atenció. Bé, amics, Albert, Teresa, Esther, Lluís, amics i amigues, companys, bon dia a tothom. Com molts de vosaltres sabreu, porto tota la vida dedicada a llegir. A llegir, pensar i escriure. Primer llegia per plaer, pel plaer de llegir, però també per l'immens plaer d'anar descobrint mot a mot, expressió rere expressió, el tresor que amagava la nostra tan malmesa i perseguida llengua. Recordo com si fos avui l'estupefacció que em produïa llegir Salvador Espriu i no entendre res. No vull dir no entendre què volia dir amb aquelles imatges literàries que feia servir, sinó no entendre les mateixes paraules que feia servir. I això no em passava només amb la literatura, diguem-ne, metafísica, sinó també amb l'assaig més assequible. L'art d'estimar, d'Eric Fromm, el vaig començar a llegir mitja dotzena de vegades i mitja dotzena de vegades vaig haver de desistir de continuar-lo llegint. Com podeu comprovar, i crec que a molts dels qui sou aquí us ha passat quelcom semblant, els meus aprenentatges lectors els vaig empènyer lligant el plaer de llegir i el plaer de descobrir la llengua amb l'esforç per comprendre què caratsos estava llegint. És a dir, que llegir i pensar què llegia es van anar entrelligant tant ja en aquella meva primera adolescència que mai més no es van separar. És veritat que a tot plegat també hi ajudava el fet de viure en una nació, diguem-ne, inexistent, que s'havia silenciat durant segles i que al llarg dels anys 80 s'acostumava a entendre més com una província d'Espanya que com una nació subjugada pels espanyols mateixos. Les llargues converses que vaig mantenir amb en Fèlix Cucurull i la lectura apassionada dels seus llibres m'ho van acabar de certificar. Quan vaig començar a investigar la nacionalitat d'en Colom, em trobava precisament aquí, en una cruïlla que d'una part s'havia fet molt difícil saber la nostra història i de l'altra duíem incrustat entre cella i cella la lluminosa idea que com més aprofundíem en el nostre passat, més glòries i genis sortien sota les pedres dels deserts de Castella. Era una cruïlla aquella desconcertant i absurda. De cop i volta, i en una data que oscil·lava curiosament, a l'entorn del 1492, tota la nostra història
desapareixia per art d'encantament i com per art de màgia sorgia del no-res a Castella. I això que, si em constrenyeu, es podria arribar a entendre en la poesia, en la novel·la, la pintura, la medicina, la ciència, la mística o el geni militar, passava fins i tot amb l'art de navegar. Els catalans, després de segles i segles de navegar, de comerciar i d'ampliar les nostres fronteres a força de vaixells, soldats, mariners, cartògrafs i comerciants, vam deixar de fer-ho just en el moment que l'Atlàntic obria les seves portes a noves i meravelloses oportunitats? Ho vam fer per avorriment? Per desídia? Vam deixar de cop i volta d'escriure, de pensar, de pintar, de guerrejar? Em costava molt d'entendre-ho. Aquí em sembla que la Teresa i jo hem fet un procés semblant i em sembla que molts de nosaltres també. I un cop més, com en aquells temps dels meus primers balbuceig com a lector, em vaig adonar que llegir no em servia de res si no pensava a fons què estava llegint. En Fuster, en Joan Fuster, deia que llegir és rellegir. I és molt cert, però en el meu cas, per més que llegís i rellegís, continuava sentint a les profunditats del meu cervell que se m'escapava alguna cosa gruixuda, sòlida, transcendent. Se m'escapava la veritat i no m'ho podia permetre. Encara que el gran gruix d'intel·lectuals, professors, polítics, periodistes i diletants policromats de la cultura més nostrada veiessin aquella ficció com a veritat absoluta i, per tant, intocable, jo tenia la necessitat vital d'explicar que només érem davant d'un decorat, creat amb la finalitat darrere de tenir-nos sempre subjugats a la mentida. I el que és més greu, mantenir-nos bocabadats per tot allò que feien i deien els qui havien construït aquell parany tan esterilitzador, mentalment esterilitzador, com mortal. Mentalment mortal, és clar. I calia dir prou. I dir-ho amb arguments, raons, documentació, una certa elegància i, si podia ser, amb una gran dignitat. Si llegir m'havia de servir d'alguna cosa, ara creia que era per la restauració de la nostra memòria col·lectiva, que anava íntimament vinculada al reflotament de la nostra dignitat nacional. Llegir havia de servir per pensar el passat, per pensar-nos a nosaltres mateixos en un acte de fidelitat extrema a la nostra gent i a la nostra història. No m'importava la magnitud de l'empresa, ni la magnitud de l'esforç. Estava convençut que només podia ser fidel a mi mateix si anava més enllà de la gran estafa que ens havien inoculat com a país i més enllà de la voluntat de rendició perenne que havíem de feia segles assumit com l'única gran gesta de la intel·ligència. No. L'escriptor i l'intel·lectual que volia ser no podia comportar de cap manera la genuflexió incondicional. Si havia hagut una operació de destrucció premeditada del nostre passat, calia denunciar-ho obertament, diligentment, indefalliblement. No era aquesta la tasca dels intel·lectuals?
No era aquesta la feina dels escriptors compromesos? Pel que fa a la responsabilitat, en Chomsky afirmava que els intel·lectuals es troben en situació de denunciar les mentides dels governs, d'analitzar les accions segons les seves causes i els seus motius, i sovint segons les seves intencions ocultes. Almenys el món occidental tenen el poder que es deriva de la llibertat política, de l'accés a la informació i de la llibertat d'expressió. Aquesta minoria privilegiada, la democràcia occidental li proporciona el temps, els mitjans i la informació que permeten veure la veritat oculta rere el vel de la deformació i la desfiguració, de la ideologia i de l'interès de classe, a través dels quals se'ns presenta, deia, la història contemporània. O, per què no, dic jo, la història en general. És molt cert que la història ve deformada sempre per la ideologia. Però no tan sols la ideologia espanyolista, catòlica o marxista. A casa nostra, la història també ve deformada per l'independentisme. I no tan sols per l'independentisme espanyolista, sinó també, i sovint, massa tristament, per l'independentisme catalanista. Ho acabem de veure amb la destrucció cofoia de les pintures del Palau de la Generalitat que ha dut a terme el govern d'en Quim Torra pel sol fet que glossaven parts del nostre passat vinculat a les glòries d'Espanya. Que ara mateix, amb tot el que hem destapat sobre la construcció catalana d'Espanya, és com dir que s'ha destruït perquè glossaven parts del nostre passat vinculat amb les glòries de la nació catalana. Confondre Espanya amb una entelèquia llunyana i aliena a la nostra història és el fruit més immediat del que us comentava de la censura i el rentat de cervell, de la Inquisició i l'alienament nacional. I el mateix que ha passat amb Espanya, podríem dir-ho de França, d'Itàlia, d'Anglaterra, d'Amèrica, d'Àsia o l'Àfrica Negra, on la nostra presència i el nostre llegat cultural i civilitzador ja s'ha esborrat del tot, o quasi del tot. I el mateix ho patim dia sí dia també a casa nostra amb l'intent continuat de l'enderrocament de l'estàtua barcelonina d'en Colom, alçada amb diners públics, precisament per denunciar la censura del nostre passat i reivindicar el nostre paper en la història universal. I avui mateix ho continuem vivint amb la croada que el món acadèmic, intel·lectual i polític ha llançat sobre la nostra feina, que no és altra, recordem-ho, que l'estudi del passat i la recerca de la seva veritat. I no és estrany que sigui així. Vull dir que hi hagi aquesta croada perquè els catalans, amb l'argumentari espanyol assumit quasi com a religió salvífica, ens hem convertit en els nostres propis botxins. I no cal remuntar-nos al compromís de CASP, perquè tenim massa mostres recents dels catalans del sud col·laborant amb Felip V, Carles III, Primo de Rivera o Franco. I avui dia, amb les noves formes que l'estat espanyol ens ofereix, edulcorades sota partits de centre, de dreta o d'esquerra, que per més sucre i solidaritat que hi vulguem posar, sempre acaben actuant com espanyols. En Chomsky insistia de forma expeditiva: la responsabilitat dels intel·lectuals consisteix a dir la veritat i denunciar la mentida. Això, almenys, pot semblar prou obvi perquè no hi calguin comentaris. Malgrat tot, això no és així, perquè l'intel·lectual modern,
perquè per l'intel·lectual modern això no és del tot evident. I no ho és perquè, tal com glossa ell mateix el seu llibre sobre la responsabilitat de los intelectuales, no ha estat cap raresa que diversos intel·lectuals nord-americans mentissin i reconeguessin que havien mentit en benefici de l'interès nacional. Davant la qual actitud, en Chomsky adverava, que un home es consideri molt feliç per mentir en benefici d'una causa que sap injusta, no té un especial interès. El que és significatiu és que aquests fets suscitin una resposta tan minsa per part de la comunitat intel·lectual. No ho dic jo. No ho diem nosaltres, ho subscriu en Chomsky. I ho torna a subratllar. Avui dia disposem d'un gruix d'informació tan ingent que permet refusar totes les falsedats que es publiquen. Però atenció, perquè el poder de l'aparell de propaganda governamental és tal que el ciutadà que no emprengui una investigació metòdica sobre el tema difícilment pot esperar comparar les afirmacions del govern amb els fets. I això és exactament el que passa ara mateix aquí, on molts intel·lectuals, historiadors, cobren cada mes de l'Estat espanyol directament o a través d'organitzacions provincials com la Generalitat, perquè diguin, escriguin, cridin i preconitzin ben fort que només hi ha una única manera d'entendre la història. I aquesta és, repetint el discurs creat pels censors i els inquisidors, sense cap més altre criteri que el poder i el prestigi. D'un prestigi que, per torna i curiosament, l'atorga la repetició immaculada i acrítica del discurs monolític que han creat els mateixos inquisidors. Però nosaltres no estem fets ni de renúncies ni de suborns. Per més acostumats que estiguem als compromisos de cas passats i presents, per més que se'ns vulgui fer veure que la mentida i l'estafa són una forma superior d'intel·ligència, encara que sigui la mentida i l'estafa política, el cert és que a mi em produeixen una gran repugnància. Jo crec que l'ésser humà té una gran responsabilitat, no tan sols sobre el que pensa o diu, sinó fonamentalment sobre el que fa. Perquè el que fem és la llum del que som. Per això recerquem veritats com si fóssim drapaires d'espurnes de llum. Sí, l'Espriu ja ho deia, que la veritat és un mirall trencat en mil bocins. Però l'ésser, també. Per això mateix, la recerca de la veritat, valdament sigui de la veritat de la nostra història, és la nostra fita suprema, el nostre ideal irrenunciable. Un ideal que no es compra ni es ven, que no té en compte títols ni famílies ben emparentades, ni nòmines, ni poltrones, ni catifes vermelles. El nostre és un ideal que es troba més enllà de totes les vileses de la matèria i del poder, perquè és un ideal de llum, de país, de llibertat. És un ideal que ha esdevingut el nostre camí, la nostra pauta i la nostra guia, el nostre mètode de vida. És l'ideal que un any rere un altre ens aplega a tots i a totes aquí, per continuar aprenent, per continuar vivint i fent de la nostra vivència un xarboteig infinit, insaciable de coneixement, per continuar la recerca d'una llum que ens faci més dignes del nostre país, però sobretot més dignes de nosaltres mateixos. Perquè ens haurem convertit en llavors de llum i espores de veritat,
perquè ens haurem convertit en l'única manera de viure que sabem, mantenint-nos fidels per sempre més al servei del nostre poble i de la nostra gent. Moltes gràcies a tots i a totes per ajudar-nos a fer el camí junts. Moltes gràcies per fer realitat un any més aquest petit nostre somni de trobar-nos aquí. Moltes gràcies per ser-hi i per ser. Moltes, moltíssimes gràcies. I ara em sembla que la coral del poble que canta tenen algunes coses per... La coral no és el quotidià. No ho sé, mirem-ho.